Està dient que crec que avui és un dia trist pel barri de la Maquinista i del Bon Pastor i per al districte de Sant Andreu, per tots els veïns i veïnes. Creiem que avui el pacte que vostès ens presenten en aquesta comissió, el pacte entre Convergència i Unió i el Partit Popular, que anteposa un pelotazo, perquè és això, el que ens proposen avui és un pelotazo, als interessos dels veïns i veïnes, doncs fa que aquesta sigui una aprovació que nosaltres no compartim. Vostès van començar a presentar-nos aquest projecte dient per fer l'escola necessitem fer aquesta operació. Després de les modificacions, que són pràcticament de maquillatge i que pràcticament no modifiquen res del que inicialment havíem previst, el que veiem és que és tot el contrari. El que estan fent és una operació, que és l'ampliació del centre comercial de la Maquinista i que aquest és l'objectiu que avui té el seu govern i que a més això els hi permet fer una escola, un institut i coses que en aquest document no surten, òbviament, però que diuen que poden arribar a fer. Nosaltres ho vam dir des del primer dia i els vam fer propostes. Els vam dir, si la proposta principal d'aquest govern és la construcció immediata de l'escola de la Maquinista, tindran el nostre suport immediat. Han emprenyat a tothom, Aquesta és la realitat. Tothom ha estat bastant fart de com s'ha gestionat aquest procés. Fins i tot han enfrontat veïns, que això ja és una cosa que crec que del tot reprovable i que segurament sortirà molt cara al govern municipal en el marc del districte. No pot ser que el centre comercial pagui aquesta escola. No pot ser. L'escola ha de pagar l'Ajuntament amb la Generalitat després. Però no pot ser que aquesta escola estiguin finançant amb una operació que acabi pagant el centre comercial. Aquesta modificació, per tant, ha estat un xantatge en tota regla a la ciutadania, vinculant construcció de l'escola desitjada pels veïns i per les veïnes i també per molts dels grups, per la majoria dels grups municipals, i l'especulació a favor dels propietaris del centre comercial. I què fa el govern municipal quan té l'oportunitat de garantir aquesta reindustrialització? Carregar-se tot el sòl industrial i inflar la bombolla comercial d'aquesta ciutat, la bombolla de les grans superfícies comercials. A més, creiem que aquesta és una proposta en contra total del comerç de barri. Vostè em dirà, no, és que al pla anterior ja hi havia ús comercial, sí, però és que aquest ús comercial no estava vinculat a l'ampliació del centre comercial. Aquest ús comercial podria haver esdevingut un eix de comerç de barri, cosa que ara fan impossible. També va en detriment del model de mobilitat sostenible de tot aquell entorn, perquè ja sabem que és un model que aposta exclusivament pel vehicle privat, especialment al voltant d'aquests centres comercials, que en relació a l'habitatge protegit que fan és del tot insuficient, incompleixen el pla d'habitatge vigent i no donen resposta a l'emergència habitacional que avui viu la ciutat. El pla vigent diu que sempre que sigui possible s'arribarà al 50%. Vostès diuen que per motius econòmics no es pot. Digui'ns quins són aquests motius econòmics. Que el promotor no guanyarà tants diners. Tot el que volen fer a Ferran Junoy, tot el que es vol fer en el mar de Potosí, es podria fer sense aquest pla. No necessiten l'ampliació de la Maquinista. Em pot dir per què necessita l'ampliació de la Maquinista, senyor Bolaños? Per fer una escola bressol, un institut i un centre de formació professional, que no sé en quin paper ho posa, això ho han explicat vostès, però no en tenim cap que digui que es farà tot això. Per tant, per molt que ho maquillin, l'ampliació del centre comercial segueix sent la mateixa i l'efecte nociu que això tindrà per al districte i pels eixos de comerç de barri seguirà sent la mateixa. I tampoc hi ha reducció de sostre, això ho diuen vostès, diuen traslladarem sostre a Ferran Junoy. Bueno, ja ens ho presentaran, que ens ho han presentat en aquest document. No, aquí segueix sortint fins a 94 metres d'alçada i 25 plantes. Això és el que surt en aquest document. El que vostè diu, senyor Bolaños, haurà de venir amb un altre document, amb un altre pla, ja ens ho presentaran, però ara no existeix. Ara per ara no existeix. Jo, miri, per acabar, realment, li deia abans, el model urbà de la ciutat de Barcelona és un model de ciutat compacta, amb barreja d'usos. Aquest és el que vostè va explicant quan marxa fora, quan surt de la ciutat de Barcelona, senyor Vives. Però la seva herència, malauradament, serà haver-se carregat això, perquè totes les actuacions que estan desenvolupant van en aquesta direcció i ho fan de la mà del Partit Popular, perquè el Partit Popular parla com si ells no haguessin fet mai res. Escolti, vostès governen des de fa molts anys a Madrid. Volen que parlem del model de Madrid? És un model esgotat, un model urbà de bombolla comercial, de monocultiu, de segregació d'usos. Volen que parlem d'això? Clar, aquesta és la marca del Partit Popular. Per tant, nosaltres no hi podem donar suport de cap manera a aquest pla.